hasta avui estem a la Font de la Figuera. Aquí ara baixarem de la furgo. El Dan s'ha tret els mitjonets com sempre, que ell va super còmode amb els peuets a l'aire, i tenim molta sort que no se sol constipar. Bueno, hem arribat aquí, és una zona de muntanya, un paisatge super xulo. Ara ens acompanyareu amb nosaltres, i res, hem parat tan fort que ja venim a l'entorn, que està super bo, que ja venia quan era petita i parem a buscar el berenar o l'esmorzar, i avui hem vingut, no hem esmorzat res encara, tenim moltíssima gana, així que baixem ràpid la coca, hem portat xocolata i suquets de casa, i ara farem un esmorzar aquí, a l'aire lliure. Obrim la furgo! Van baixant els meus nens i nenes! Ara agafarem la coca per a Dan, que posarem les sabatetes. Plena natura, tot de fulles, d'arbres. L'olor és increïble. És una olor de muntanya total. I bueno, la veritat que va molt bé respirar aquest aire tan pur. I aquí, com podeu veure, mireu, aquí hem comprat uns melindros, ara carinyo, amb xocolata. De casa ens hem portat els nostres suquets, la nostra xocolata. També hem portat una aigüeta pel Dan. I aquí tenim la supercoca d'aquest poble tan bo. Qui m'explica aquesta coca, què tal? Superbona, i els melindros també superbons. Què tens tu, a veure? Explica què tens. Un melindro. Amb què? Coca. Amb xocolata. Molt bé, i què veus? Coca. I tu, Nati? Amb pinya. També, igual que la Valèria. Amb xocolata i un suquet de pinya. Molt bé, i el Noé? Em sembla que té alguna cosa diferent. Sí. Coca que ha comprat la mama i xocolata. I tu, Blai? Coca i suquet de presa. Ah, molt bé. Coca. Dan, vols coca? Sí. Mmm, que bona. Coca i suquet, ha dit. Jo ja he començat a tacar el meu, també. Coca i xocolata. Boníssim. La veritat que no ens esperàvem aquesta fresqueta, però bueno, també va bé sempre. Així ens despeja una miqueta. Avui hem vingut amb la furgo, que estic supercontent, perquè la fem servir molt més del que em pensava. I aquesta és. M'encanta. Ho disfrutem moltíssim. I espero que duri molt temps amb nosaltres. I els nens, a més, els hi encanta. Perquè tenen molt espai, ho associen sempre a fer alguna cosa diferent quan anem amb la furgo, i llavors ho disfrutem tots moltíssim, tant els pares com els nens. Bueno, aquí és un lloc superxulo i un lloc on venim nosaltres moltes vegades, així en família, sobretot també a l'estiu, perquè a part que s'està molt fresquet, hi ha el que és el riu. Mira, ara us ensenyaré el riu. I amb aquest riuet d'aquí baix, els nens juguen moltíssim, el travessen, es banyen, es mullen. Llavors aquí, quan anem pujant, també ara us ensenyaré que hi ha una font que encara surt aigua, i moltes persones, la veritat que és una aigua saníssima, venen a buscar aquí aigua, omplen les seves garrafes, veieu? I aquí també, moltes vegades els nens a l'estiu, comencen mullant-se una miqueta i us podeu imaginar com acabem, no? Eo! Hola! Vaya vistes més xules des d'aquí dalt! Que tenim. I rei, per aquí també a vegades el que fan és pujar per dalt de la muntanya els nens i fer mini excursions i bueno. Ara us explicaré com vaig conèixer aquest lloc, vale? Nosaltres, a Santa Maria de Meià, la família de la meva mare tenien casa a Pairal. Llavors venien a les vacances, a l'estiu, jo des de que era petita venia. Però sobretot perquè aquí és a Vilanova, de Meià, és perquè el meu germà tenia problema d'oïdo i tal quan era petit, i el metge els va recomanar als meus pares que el portessin aquí dalt per respirar aquest aire. I total, nosaltres hem anat venint, i a part que ens ho passem molt bé, tenim el Noé i el Blai, que moltes vegades tenen moltes bronquitis, de fet estan diagnosticats asmàtics, no? I respirar aquest aire pur, la veritat que els hi va super, super bé. La Valèria està tremolant, Valèria, quant fred tens? Molt! Jo també estic tremolant! Bueno, ara hem deixat la furgo, ens hem dirigit cap a Santa Maria de Meià, no, Goretti? Sí. És un poble on la Goretti ha passat molta infància, i venien moltes vegades per aquí, i es veu que hi ha un riu més avall, i ara inspeccionarem el terreny per veure si, per si de cara a l'estiu val la pena venir a banyar-se i així. Bueno, ja hem arribat al riu,
Com podeu veure, és gairebé com si fos un bassal. Ens podem... Aquí no t'hi mulles, no t'hi mulles ni les sabates. Però bueno, suposo que els records de la infància normalment es magnifiquen, no, Goretti? Sí, però bueno, ja veus que ells... Banyar-nos ens banyarem, però tirar pedres sí, llavors... Bueno, mira... Ho donem per bo. Encara que sigui, que no sigui riu realment, els nens ja s'han posat a disfrutar aquí amb quatre pedretes. Realment és curiós com els nens en qualsevol cosa es diverteixen, eh? Mireu, ara, amb aquest bassal, quatre pedretes i ens ho estem passant de conya. I perquè no és l'estiu, eh? Que si no ens hi acabaríem remullant i tot. Sí, sí. Aquestes coses realment tenen una mica de perill, perquè tot té poca aigua, comencem poc a poc, i acabem. I ara aquí els gronxadors, que s'està passant molt bé, la Nati i el Dan. La veritat, un dia superxulo. A qui li agrada molt columpiar-se? Jo. Ai, pom! Pom, no passa res. Upa. No passa res. Sí, saps què passa? La Nati se'ns ha ficat en aquest gronxador, que com podeu veure està mullat, ple d'aigua, més tot, mireu quines botes portem, plenes de fang, i ara s'ha mullat el culete i està incòmode. Estem aquí sentadets a l'herba, que aquest trosset d'herba està seca, la veritat. Quines sabates. Un dia super fantàstic. Qui me fa un visita? Qui em fa un petonet? Ui, els petonets que ens agraden. Vols fer la roda aquí, la herba? Sí. A veure. La punxaré. No. Fa ella. Què va? Te'n surts. Lo que passa és que m'embrutaré l'herba. Vinga, va. Olé. El pipot? Sí, sí. Com que toca el noi, pots tu ser el que xuti li marqui. Te preparo una sorpresa. Ui, no miro, vale? Ai, quina emoció, una sorpreseta de la Nati. Què serà, què serà? Ui, llàstima. Fora, llàstima. Nati, toca, Nati, vols un xut? Quina sorpresa. La Nati no vol, és igual. Oh! Té un regalo. Oh! Mira, aquest pal ens aniria bé per cagar el tio. Sí, sí. Eh que sí? Nati, ens el guardarem, vale, a la furgó? A veure si trobeu sis pals per cagar el tio com aquest, va. Però el de Nati. Oia, mama! El meu, tira aquest. Oia! La fulla s'ha caigut del pal, eh? L'han tret. Ajuda'm a buscar, mama. Que no, tranquil. Mireu-me, una vegada que has crescut. Mireu, aquest sí que és dur. Aquest és el tio. Mami! Ostres! Sí, el que és molt curtet, no? No ho fa així. Pa, mama, vale. Que no esté. El de jo i la Nati serà aquest. Sí, Nati? Què? Vine, Nati. Un dones. A veure. Aquí, mira. No s'ha trencat. On va? Te'l regalo. És d'això, mami. On va? Te'l regalo, vale, Nati? Hem trobat un bolet. Que no és millor. Tu i jo ens el partirem, vale, Nati? Un altre cop. Tinc una idea. Mireu quins... Vale, ensenya els peus. Mireu quins peus. Espereu. No, no, un a un. Plens de fang, llavors, ara, Albert. Mira la Valeria. Que avui anem amb la furgo i a la furgo, vamos, tot ha d'estar prohibit entrar amb fang. Ara l'altra. És la joieta de l'Albert. Llavors hem de cuidar molt. Ara anem traient sabates, les deixarem a dins de la manta. Entra per aquí darrere, Valeria. Molt bé. Espera, espera. Jo també vull saltar. Espera, espera, puja per aquí ara. Mireu com han quedat les sabates. No, ja toca. Llavors ho embolicarem aquí la manteta i a l'arribar farem un rentadet, que tinc la sort que tinc la rentadora d'un rentat express, que només són 15 minuts i és com una esbandida ràpida que per causa d'aquestes va superbé. Perquè no cal posar tot el programa llarg ni gastar tanta aigua. I aquí el Noé fent equilibri. A veure, Noé, com aconseguixes pujar sense tocar els peus a terra? Ajuda! Va, que t'aguanto la porta. No es fou mal amb el pal, vale? Que l'estàs medint. Però mira que llarg. Ostres! Mamanda, no me'l dones. 24, 25, 22. I ara l'Albert, que com que ha de conduir un repasset. Stop!
This is Father. Boogie Boogie Family.